com la fem i on la fem. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, alerta que el govern fa tard en la revisió del Pla d'Equipaments Cívics de la ciutat, que venç aquest any. Per això, reclama posar en marxa el més aviat possible els treballs per a la seva revisió i fer-ho amb la participació de tots els agents del territori, administració, entitats i partits polítics. L'objectiu d'aquesta proposta de resolució que es debatrà al ple d'aquest dijous és analitzar què hi ha i què s'hi fa actualment per poder estructurar-los de manera que donin servei a tota la ciutadania, amb una distribució homogènia i propera, amb una gestió clara i transparent. Tornem a anar tard amb un pla que creiem que és prou estratègic per la ciutat de Terrassa i tornem a anar no només tard, sinó que entenem que ja no comencem bé, perquè la fase prèvia d'aquest pla o del que ha de ser aquest nou pla d'equipaments ha de néixer de les entitats, ha de néixer dels barris, ha de néixer del territori. Tenint en compte que aquest pla d'equipaments, si s'accelera tot aquest procés de redactat d'aquest pla, entrarà en vigor en el proper mandat, la qual cosa seria convenient, oportú i necessari que els diferents grups polítics que formen part del ple de l'Ajuntament hi puguin participar. Albert destaca el paper vertebrador que els equipaments cívics tenen per a la ciutat, així com la funció descentralitzadora de l'administració pel que fa a les oficines d'atenció a la ciutadania i serveis socials que acullen. Per aquest motiu, posa sobre la taula la possibilitat de crear una doble xarxa d'equipaments que separi les activitats d'entitats i ciutadania de l'administració. D'altra banda, Esquerra també proposarà al ple que Terrassa s'adhereixi al projecte europeu Stolpersteine per recordar les víctimes de l'Holocaust. Es tracta de col·locar unes llambordes distintives al terra davant de la residència d'aquelles persones que van ser deportades o exiliades pel nazisme. El grup municipal calcula que a Terrassa podrien ser una vintena.